Soc l'Elisenda, la vostra presentadora del dimecres de cendra d'en Pellofa, bestiaró de tradicions de Mataró. Ara, la nostra notària llegirà el testament que ha deixat el nostre Pellofa del nostre blog. Donarem pas a la notària. Moltíssimes gràcies per sentir-me. Sa Majestat Pellofa VII, rei del Carnestoltes i des Pocasoltes, el nostre estimat Pellofa Bestiaró VII, ha mort avui, dimecres de cendra, després d'un estat que ningú podia veure, desagradable i extrem. Després de ser traslladat a l'Hospital de Mataró i dictar testament, va deixar les seves últimes voluntats. Matorins i matorines, ja és hora de marxar. Després de dies de disbauxa i festa, toca dir adeu amb el cor ple. Vull deixar un petit tresor de cultura per la nostra estimada Catalunya, recordar que tots tenim la llibertat de triar amb qui compartir els moments de la vida i transmetre als més joves l'esperit de tradició i alegria perquè continuen fent créixer la nostra ciutat. Aquestes 3 visques van ser les últimes paraules del Pellofa, però amb els números del pròxim després del 7. Marxo amb el cap ben alt, cap a altre barri, i amb un crit que ressoni fort. Visca Mataró! Visca Catalunya! Visca les tradicions! A les 20 hores es procedirà a la crema de les seues despulles, després de la cercavila fúnebre, que començarà a les 7:15, i de la missa perquè marxi com Déu mana. I ara, visca Pellofa VIII! A les 20:30 es publicarà la vella Quaresma d'enguany. Casa Mortuòria, Ajuntament del Bloc. Visites 18 de febrer de 2026 a partir de les 17 hores. Es prega del rigorós, dol rigorós.